A la UCI neonatal tenim un programa per tal de fer la recollida i emmagatzemar la llet, tant materna com de fórmula, dels nadons ingressats per a la seva administració. La llet ens arriba de dues maneres diferents, poden ser els pares des de la seva pròpia casa, que amb mesures higièniques bàsiques es treuen la llet, l'emmagatzemen a la nevera i després l'han de transportar en unes neveres amb plaques de gel. Arriben, es renten les mans amb gel hidroalcohòlic, tenim una tauleta on poden deixar les seues neveres, tenim una persona encarregada només de manipular la llet i aquesta persona s'encarrega d'introduir la llet dins del programa. L'altra manera que tenim també són les mares que estan dins de la UCI neonatal, que s'extreuen llet i és el personal que està dins de la unitat que recolleix aquesta llet. Les mares sí que és veritat que elles mateixes són les que etiqueten la seva pròpia llet, fiquen l'hora i la data perquè no hi hagi error de que també poguéssim equivocar i ficar etiquetes d'altres nadons i nosaltres som les que introduïm aquesta llet al programa. També és una manera de tindre un registre de llet materna, de quina quantitat tenim, per quants preses podem tindre i fer una mica el planning d'alimentació del nadó, sobretot amb els prematurs extrems o aquells nens que tenen malalties digestives que potser l'ideal és la lactància materna. Ens ajuda a evitar errors d'administració. Tenim una PDA que llegim el còdic de barres de la llet, del nadó i la nostra identificació. Llavors, en cas que sigui errònia, ens pitarà, ens farà un soroll i ens avisarà que aquesta llet no és l'adequada per a aquest nen, llavors evitem administrar llets d'altres mares a nadons que no són ells, per tal de poder evitar també malalties que es poden transmetre a partir de la llet materna.